El género más ¿Del género masc o del género fem? masculino o más macho. Hombre, son admiradores. Yo no sé si son masculinos o menos culinos. ¿Tú qué preferís, masculinos o menos culinos? No, yo masculinos no busco res. Tú eres la que me vas a preguntar. Tampoco que s'apanyen els seus culinos. Tú te apañes en el teu culino. Ja ho crec. S'ho podia fer? ¿O se apaña algú en el teu culino? No, No, això no. És una no, falta d'educació. això està prohibit. Està prohibit? El meu culino és meu culino. Sagrat. Sí, senyor. Floreta, A què? A culino? No, home, a Floreta. El teu culino olor a la flor? Jo em vaig veure olorat, no ho sé. Perquè és tu que vaig jo per ahir olorar el meu cul. Com els gossos. No, No. procuro llevar-lo ben llevat per res més. I tots els dies menjava gallina residència, Qui te'l llava? les xiques. ¿Les chiques o algún masculino? No, i ojalà. No, les xicones me llaven. El culino. Amparo, no te vayas que te hemos de lavar. Pero si me lavaste ayer, da igual. Da igual, es que no hay que ser aseal, ya. Da igual, te lavamos ayer. ¿Eso qué quiere decir? Pues- Una mujer que siempre estáis ahí rascando la marrana. Rascante la marrana. Rascando la. Ah, vale. Això no m'ho apropia jo. Ai, que llimes. La mare de Déu, que preciosa. Això no són llimes. Lo de antes sí. Bueno, Jau, jau. Ara ja no dius yuju, ara dius jau. jau, jau. I yuju no pots Que dir... plátanos han eixit ahí. No pots dir yuju per als teus fans d'allà. Eh? Yuju. Jo juge. Que ara ja no vas a dir yuju mai més. Per què? No ho sé, perquè com has dit jau, Ah, pues jau. pues jau. Ara. M'agrada més jo. Juju parece ser així de pare ja de... No, no.